Els materials per fer la bateria són taps de plàstic, tisores, imatges, cola, rotuladors de colors i dues estampes. Primer hem de retallar els ulls i les mans. Hem pegat les mans de cartolina i ulls i gomets de color verd. El nostre equip es diu Els Abelles i els membres són la Fadilla, l'Alillo i el material que hem utilitzat per fer la joguina i els taps de plàstic i el nom de la joguina es diu el Namori i també dibuixos. Es juga girant tots els taps boca baix i nosaltres els que juguen tenim que endevinar la parella i aconseguir les parelles guanyar. Hola, el nom de nuestro equip es Among Us y es la Safa, el Anas, la Fátima y yo. Y también El material necessitarem ampolles de mig litre, de 6 ampolles, decorar-les amb cinta decorativa, retoladors i gomets. Safa. El nom de la joguina són els bíceps. i l'hem fet amb 6 ampolles i l'hem decorat amb cinta decorativa, amb pegatines redondes i amb pegatines d'estrella i també amb pegatines de quadrat. Hola, jo. I com se juga és, fiquem en un costat, com aquí, tres aquí, dos al mig i un altre per aquí. I després agafarem una pilota, el tirem i qui en fa totes qui en fa totes guanya. Bon dia. El nom del nostre equip se llama Dragon Ball y el nombre es Omar, Mohamed, Ahmed y yo. Y les materials són mans de cartolí i ulls de cartolí i cinta vermella i de fons i una garrafa de 8 litres. El nombre de la joguina granotes golafres. L'hem fet, hem agafat l'ampolla gran de 8 litres, l'hem enganxat els ulls de cartró i l'hem retallat la boca. Després l'hem fet cinta de color vermella i hem retallat les mans de cartró i se les hem enganxat amb silicona i es juga que cadascú té 5 taps i hem de tirar amb tons. El que canasta els 5 taps
guanya i fem una altra partida, però amb més taps que sí. Hola, el meu equip es diu Els Vengadores i també el meu equip es diu el Anas, la Doua i l'Adam i jo. El material es un cartó de quadrat, un cartó quadrat de quadrat. Necessitem ceres i cinta i taps para decorar. I també nom de la joguina 3 en ratlla. Necessitem un cartó, lo pintem i unes cintes de colors i taps per decorar. La joguina es juga dos persones tenen tres taps d'ampolles i si algú fa 3 en ratlla ha guanyat. El nom del nostre grup és els matemàtics. Els membres del grup són l'Anwar, el Ryan i jo. El nom de la joguina és les granotes glotones. El material que necessitem, una bola de 5 litres i taps de plàstic i mans de cartolines i gomets de color verd. Primer hem retallat els ulls i les mans, hem pegat les mans de cartolina i ulls i gomets de color verd. Se juga amb taps de plàstic i només hi ha 3 jugadors. Es juga que hem de canastar els taps. El que canasti més ràpid guanya. I us ha agradat fer la joguina? Sí, ens ha agradat moltíssim, moltíssim. Hola, somos los raperos. Ahora os voy a presentar los miembros del grupo. Son Salva, Santiago y yo. El nom de la joguina es diu Reset Raya. El material que hem utilitzat han sigut ceres, cintes de colors, pintura blava i vernís. La joguina l'hem fet retallant un cartró de 30 per 30. Després, amb unes regles, hem fet les quadrícules. Després, hem pintat amb ceres de colors i per l'altre cantó amb pintura blava. Després hem Vernissat? Les quadrícules i després hem ficat la cinta de color blanc. Com se juga? Hi ha 2 jugadors fent 3 taps cada un i si fas 3 en ratlla guanyes. I us ha agradat fer-la? Sí! Vinga. El nom del nostre grup es diu el Tambor. Els membres del nostre grup són la Paloma, la Pilar i jo, que lamentablement a la Pilar avui no ha pogut venir. El nom de la joguina es diu Memory. El material que necessitem són tisores, pegament i imatges i també
tacs de plàstic. La manera de fer-ho és: primer retallem una imatge, després la pintem, després l'enganxem al tap amb cola i després enganxem l'enganxim. I amb l'altre igual. I se juga de la següent manera. Es posen 10 taps a una línia i 10 taps a altra línia. I tens que destapar. I si encertes, pues te pots tornar a tirar. Però si falles, li toca a l'altre. I així hasta que no quedi cap tap. I després se mira qui té més parelles i qui té més guanya. I us ha agradat fer-lo? Molt. Nom del grup, els impostors. Membres del grup: Sidi, Nicolás i jo, Iratge. El nom de la joguina és les bitxes. Les bitxes. Material que necessites: 6 ampolles d'aigua, reguladors permanents, enganxines de diferents formes i també cintes de color. Com l'hem fet? Necessitem 6 ampolles d'aigua, le pintem amb retoladors permanents, també le posem gomets de diferents formes i de diferents colors. Com se diga, tenim que posar les ampolles a la terra i quien tire más guanya. I us ha agradat fer-la? Sí!